I no deixen tribunals perquè el portaveu del Partit Popular Andratx, Jaume Porcell, ha declarat com a imputat pel cas de la Torre de Sant Elm, on s'investiga un presumpte desviament de dobbers públics. Com a aval accidental del municipi, Porcell va signar i posteriorment renovar un conveni amb la Fundació Illes Balears, propietària de la torre. El consistori es comprometia a pagar 7.500 euros cada mes per la gestió i manteniment de la fortificació. Jaume Porcell ha afirmat que ho va fer perquè era un projecte il·lusionant, tot i no tenir cap informe jurídic que li donat suport. Segons les investigacions, l'Ajuntament d'Andritxol va destinar milers d'euros per un espai que no es va utilitzar gairebé mai. Per aquest mateix cas, el mes passat ja va declarar l'exalcalde d'Andratx, Eugenio Hidalgo, i l'expresident del govern i màxim responsable de la Fundació Illes Balears, Gabriel Cadillas. Tots dos es desvinculen del suposat desviament de fons. Han declarat amb tranquil·litat, han declarat amb la consciència molt tranquil·la i esperarem, pues, que el jutge dictamini el que ha de dictaminar. Estan molt tranquils.